Oblida de cuinar a correcuita i menjar de qualsevol manera. Al bar-restaurant Paladar de Malgrat de Mar ho fem per tu, com a casa. Fem esmorzars, menú diari a 9 euros i de cap de setmana a 12. També pots menjar a la carta o encarregar un menú per a grups. A la nostra taula hi trobaràs menjar mediterrani, tapes de tot tipus, amanides especials, carn a la brasa o postres casolans. Prova també els nostres arrossos, paelles i fideuàs. I si vols, te'ls pots endur a casa. Paladar disposa d'un ampli menjador per rebre grups o acollir celebracions i de pantalles per gaudir dels partits de futbol. Paladar, carrer Josep Regull i Vilaró, 2022, al costat del pavelló Germans Margall de Malgrat de Mar.